bon dia. Estem al carrer Sant Benet, no? Sant Benet, molt bé, sí. Què tal? Com va la catifa? Com ho portem? Bueno, al principi ha costat una mica arrencar, però una vegada arranques, això ja va a tiro. Jo crec que a l'hora de dinar, més o menys, estarà listo, això ja. I vem que ja està allò agarrant l'última esprint, l'última esprint. L'última esprint, sí, perfecte. Tenir passada una mica atemorits, no? Perquè pluja i tal, però la mare Déu ha fet que caigui de nit i no molesti. De fet, no ha molestat per res al carrer, no? No, no. Cal haver netejat i tot. Inclús millor perquè està així nuolet i la calor fa que... Bueno, no fa calor, exacte, fa una temperatureta així més agradable i no molesta tant per treballar. Però el dia s'ha quedat prou bé avui. De qui sorgeix la idea exactament del que esteu fent aquí? Bé, la idea ha sortit d'una quanta gent del veïnat que va decidir fer una espècie d'homenatge a tota la gent que ha estat participant en els quinquinals, i hem estat recollint fotos antigues, des dels primers quinquinals fins ara, en alfombres, en gent portant la Mare de Déu, gent que no està, gent que ha vingut ara nova... Bé, hem fet una mica una espècie d'homenatge a tota la gent que està participant, com veus que hi ha un munt de gent sempre participant en el veïnat. I llavors, doncs, bueno, fem això un palet... Això serà el lateral, que ja ho estic veient jo aquí darrere, al darrere, aquí, sí, ara doncs, ho filmarem, vull dir, per tant... I llavors la catifa va en relació, en certa forma? Més o menys sí, el que és el palet i el dibuix del palet. ¿Vale? Llavors és això, les tatxes i les tatxes que porta el palet, una fombra feta en sal, tintada i en cafè, en marro que es diu. Sí, es nota l'oloreta del marro del cafè. Agustí, tema important que també volem saber, la gent que anem entrevistant aquests dies, estem ja al penúltim sector, no per això menys important, eh? Què són per a tu les quinquenals? El canal 2019, mira que avui anem els dos iguals. Què són per a tu? Per a mi és harmonia, ¿vale? Perquè el que hi ha avui, per exemple, el que pots veure aquí avui, música, coc, paella... Paella també, al carrer toca paella. Ja l'estan fent allà. Gent que se'n riu, gent que conta un xiste, gent que, bueno, que fa broma... Això per a mi és quinquenals, ¿vale? I després la verge, per supost. I aquesta sensació de la verge quan passa per davant de casa? És una emoció que jo crec que no es pot descriure. Jo, per a mi, veure-la baixar, per exemple, per les curves del Remei és algo que posa la pell de gallina, i quan passa pel carrer igual, el mateix. Jo, Agustí, fa dies que vaig dient que hi ha silencis que parlen, què et sembla? Jo em sembla perfecte, jo crec que és la descripció idònia. Agustí, moltíssimes gràcies, a disfrutar els quinquenals en la família i en els veïns, i sobretot la paella que estigui bona, però alhora, en punt, a portar la Mare de Déu. Bueno, jo també us dono gràcies a vosaltres per la feina que feu i per la divulgació que feu de les festes, que és molt important. Doncs moltíssimes gràcies, Agustí. Com esteu treballant aquest carrer Sant Benet, a veure? Ja mos han dit que Agustí mos ha explicat lo dels palets al costat... Sí, vale. Són unes fotos de la gent que ha passat per este carrer, que ha viscut en este carrer. En diferents quinquenals, no? En diferents quinquenals. Se tracta de quinquenals, però en diferents anys, no? Llavors, clar, hem pogut preguntar els anys de cada foto, però això, clar, és molt costós perquè la gent ja no està, ho hem recuperat de gent que ho tenia, i vull dir, ja ha costat molt, vull dir, recuperar tot això. Una feina espectacular que l'han pogut veure ara, gravar-ne unes quantes i esta nit la disfrutarem. Pues és espectacular perquè, claro, és gent que ha passat per aquí, bueno, és emocionant. Però... Escolta'm, ja parlem d'emocions, hem parlat amb Agustí, m'ho ha explicat tot, pensem que les quinquenals, algú veiem, pregunteu els minuts, pensem que tenen futur perquè això cada any va a més, no a menys, la paella preparada que també és important, la germanor... És la germanor. Però què representen per a tu les quinquenals? Ui... Les quinquenals per a mi representen, pues això, germanor, tots això, tots units i fent les coses, que això durant l'any quasi no te veus, perquè tots vas a la teua feina... Hola i adeu i bon dia, bona nit. Ja està, sí, sí, això, per a mi és el principal. I el moment màgic que passa la Mare de Déu del Remei per davant de casa teua? Este és la nova màgia i poder-la portar, ja està, sí. Sí, és això. Sense paraules. Sí, exactament, és així, sí.